a tots i benvinguts al nou programa. Comença una nova temporada i amb ella nous programes. Un dedicat als nens, concurs que combina proves d'habilitat, màgia, preguntes sobre el temari que es poden trobar a les assignatures de l'escola i escoltar el fragment d'una cançó i saber com continua. Aquestes són algunes de les proves que es podran veure a l'Invencibles, presentat per Oriol Franco i Aida Jiménez. La idea de fer un nou programa va sorgir perquè jo volia fer una pel·lícula, però després vaig estar pensant i una pel·lícula és massa complicat i vam decidir fer el programa. I jo vaig preguntar a la Txell que com era que es podia fer un programa i em va dir que si enredo persones doncs, i el tirem endavant, doncs el podria fer i és el que vaig fer. El segon programa es diu Va de cine i farà una repassada a totes les pel·lícules que s'emeten a l'Esbarjo Verdi. Una petita explicació, coses curioses i una crítica de totes les pel·lícules. Aquest programa el presenta Aida Jiménez i està íntegrament rodat a l'Esbarjo. L'idea de fer això del Va de cine ja va sortir fa un temps, es va fer una proposta aquí a la televisió de fer alguna cosa aprofitant que hi ha el cinema Esbarjo Verdi aquest quart de deu, però això es va quedar una mica apartat i en aquell moment no va continuar endavant. I per aquesta temporada, com hi ha hagut molts canvis, doncs la Maria una mica em va proposar si volia recuperar aquella idea que s'havia tingut en un principi fa uns anys i ara sí tirar-ho endavant, no? I em va semblar fantàstic perquè en aquell moment ja em vaig quedar una mica amb les ganes de fer-ho. A mi m'agrada molt el cinema, a part de la televisió, per tenir com juntar-ho una mica tot, no? L'emissió d'aquests nous programes començarà el proper dijous 15 de setembre amb el Va de cine, que es podrà veure a l'Esbarjo Verdi, i no serà fins dilluns 19 que es podrà veure a la televisió de Cardedeu, cada dia després de l'informatiu. L'Invencibles començarà l'emissió dijous 15 a la televisió i es podrà veure totes les tardes. Cada mes s'emetrà un programa nou.